Collserola és la llar de moltes espècies de plantes i animals que juntes formen un ecosistema. Des de fa anys, nosaltres, les persones, en som integrants i part activa, i avui ajudem a recuperar espècies autòctones que per diferents motius estaven desapareixent. L'activitat agroramadera, en el moment que estan obrint camps, recuperant bancals, estan recuperant séquies o fent basses per acumular l'aigua, tota aquesta creació d'aquests sistemes agraris el que genera són diferències d'ecosistemes i això el que fa és que genera nous espais que fauna i flora poden colonitzar. Per tant, quan hi ha una finca agrària enmig de Collserola, el que fa és que genera un espai on poden venir animals i plantes també silvestres i colonitzar el que es diu com els ecotons, que són els espais de contacte entre dos ecosistemes diferents. El Parque de Collserola es un terreno de parque con una orografía complicada, con pendiente, donde hemos de hacer y seguir las soluciones que ya daban en la época, que son la de los bancales, que promovemos y estamos generando y recuperando, donde la piedra seca juega una parte básica, que es la de contención, y generar esos planos que nos permitan tener zonas de huerta. Això vol dir que les produccions que hi ha són reduïdes, costen molt, i aquí el que s'ha d'aconseguir és buscar uns sistemes productius diferenciats i uns productes diferenciats de la resta de zones agrícoles de l'entorn. Per tant, aquí hem d'anar a buscar una agricultura ecològica, cosa que lligaria molt amb el fet de ser un parc natural, i també anar a buscar una sèrie d'espècies i varietats de conreus que siguin diferenciades, que necessitin menys aigua, menys inputs i que sobretot tinguin un valor afegit. A nivell de fauna salvatge, nosaltres diríem que en tota aquella fauna que ens beneficia, els insectes, ocells insectívors, aus rapinyaires, nosaltres hem intentat potenciar el que serien tots els marges, sempre plens de flors durant tot l'any, murs de pedra seca, tot això fa i ens ajuda a que hi hagi també rèptils, que hi hagi tots aquells animals que ens ajuden a poder mantenir les nostres plagues a ratlla. A més, també hem fet algun taller per crear perquè hi hagi caixes niu en aquests espais i convidar en aquells ocells que ens ajuden a que vinguin cap aquí, també ratpenats. Como todo hay pros y contras, pues luego es la biodiversidad que tenemos aquí en el parque, por altura, por fauna. Creemos de que todo esto se traduce en beneficio al producto. Llavors, el fet que hi hagi pagesia incrementa la biodiversitat que hi ha al parc, en general, la biodiversitat natural, perquè poden venir ocells a les basses, a beure aigua, poden venir un altre tipus de plantes silvestres creixen en un camp després d'haver sigut cultivat, en les rotacions. Llavors aquí hi ha moltes plantes i animals que colonitzen aquests nous espais que crea la pagesia. A nivel de recuperación de fauna salvaje, pues aquí lo que más hemos visto es el tema de los anfibios que vienen ellos solos y tienen un sitio para refugiarse, para producirse en las balsas naturales que hemos recuperado. Y hace varios años ellos mismos vienen y crían. Dentro de la Masía Campus tenemos la fuente del Cusí, que se està recuperando com refugio per a los anfibios. Nosaltres, quan vam arribar a la finca, ja existien dues basses de pluvials que utilitzem pel sistema de reg, i per altra banda, aquesta sempre havia sigut una finca d'agricultura de secà, nosaltres l'hem convertit en una agricultura de regadiu i per tant tenim més necessitat d'aigua i vam demanar que es construís una tercera bassa, molt més gran, de pluvials. En aquesta bassa l'han fet ja de forma naturalitzada i per tant és un espai de recuperació d'amfibis i el Parc de Collserola de fet envia persones a fer una mica d'anàlisi i investigació de quins amfibis viuen en aquesta bassa i sabem de l'existència de granota verda i d'altres espècies. De fet, ens ajuda molt tenir aquesta bassa aquí perquè convida a que vingui molta fauna auxiliar, igual que els murs de pedra seca. También hemos hecho algún bebedero para los pájaros salvajes y algún nido que está repartido en los árboles de la masía. Les abelles i els pol·linitzadors en general ens aporten una font de vida, perquè diguem que pensem que el 70, 60, 70% de tot l'aliment que mengem depèn d'un pol·linitzador. A veure, també hi ha ocells pol·linitzadors.
nosaltres sempre ens fixem amb els insectes, no? Sobretot amb els seminòpters, com les abelles, no? L'apis mellifera. També hem de pensar que si hi ha més abelles o més pol·linitzadors, hi haurà més flors, si hi ha més flors, hi haurà més fruits, i si hi ha més fruits, hi haurà més aliment, tant pels humans com per altres animals, perquè hem de pensar que tot va en una cadena. Per altra banda està tots els perjudicis que ens afecten aquí a la finca, de tota aquella fauna salvatge que no ens ajuda, tipus porcs senglars, per exemple. Hem hagut d'estar sempre molt atents a tancar tota la finca, mantenir la tanca en bon estat, no només per porcs senglars, sinó també per conills. Hem tingut molts atacs de porc senglar i de conills i ens han destrossat bastants cultius, malauradament, però bueno, i ens fa estar més atents d'això. És veritat que hem rebut també algunes subvencions que ens han ajudat a poder mantenir aquests espais i algunes de les coses doncs, també venen lligades al fet que ens estiguem dedicant a l'agricultura ecològica en un parc com Collserola. Las balsas recuperadas y los bebederos pues, nos ayudan a recuperar las faunas salvajes, pero también tenemos que protegernos de alguna especie salvaje, como es el jabalí y el zorro. Por eso todas las fincas van valladas. El jabalí es esencial también porque en zonas donde a veces las ovejas no pueden entrar, hay mucho pasto seco, te lo mueven todo y eso luego, pues eso se regenera otra vez porque pasa la oveja, incluso la oveja ya puede entrar. Lo que hay que prevenir es coger y cercar los huertos. Quien tenga que cercarlo, no sé si el propietario, quien sea, porque toda la fauna del parque, tenemos muy poca fauna y si la poca que hay no la queremos cargar, vamos mal. La biodiversitat ramadera seria tota aquella diversitat relacionada amb tots els animals domèstics, no? Doncs diferents races de cabres, de bens. Aquí a Collserola, de fet, tenim diversos pastors i pastores que tenen diferents animals a càrrec. També tenim doncs, la gallina de Sant Cugat, que és una varietat local d'aquí. No? I és tota aquesta biodiversitat agroramadera que la pagesia està conservant i multiplicant. Esta es otra especie recuperada, es la oca del Empordà. Y bueno, su función es ser las guardianas de la masía. También otra especie que tenemos recuperada es la gallina de Sant Cugat. El gran repte de Collserola és conservar i, si pot ser, millorar tot el que són els ambients naturals del parc i la seva biodiversitat, intentant compatibilitzar totes les actuacions i tots els usos que s'estan donant tant dins com a l'entorn del parc, però sense perdre mai de vista que la principal funció del parc, i que per això es va declarar com a parc natural, és la conservació dels seus sistemes naturals.